ens aventurem amb la pelotilla a la comarca del Berguedà. No us perdeu la nova sèrie. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Bon dia, somiatruites. Estem a Gironella, al Berguedà. Hi ha una àrea molt xula que després us ensenyaré. Aquesta nit ens hem quedat sense gas i ara vaig a veure com es paga la llum, perquè sé que s'ha de pagar, però no trobo on. Vinga, fins ara. A l'entrada de l'àrea trobem la zona de canvi d'aigües. Això és la zona de reciclatge per llençar la brossa, però per accedir us heu de descarregar un QR i us facilitaran el codi per obrir la porta. Això és per agafar la llum. Heu de seleccionar quina pressa voleu i llavors pagar amb targeta. I ja està. Vols dir alguna cosa? Doncs com ens hem quedat sense gas, anem a comprar, però comprarem butà, perquè per aquí no trobem butà. Bueno, anirem fent. Deixarem la taula i el cable a la parcel·la. Esperem que ningú ens ho foti. I un cop solucionat el tema del butà, ens dirigim a Gironella, per un camí que surt de la mateixa àrea. Xavier està enredant els ànecs. Tira pedres, es pensen que és halà i anem cap aquí. Mercè, espera'm. Al segle X, un petit nucli de població va créixer al voltant de l'ermita de Sant Marc, donant origen a l'antiga Gironella. Evidentment, el fet d'estar situada a la riba del riu Llobregat va fer que des de l'època dels ibers hi haguessin petits assentaments a la zona. El riu Llobregat també va ser clau per a la creació de les primeres colònies industrials durant el segle XIX. On hi ha el campanar és l'antic castell de Gironella. El primitiu castell de Gironella va ser construït pels barons de Portella, senyors de la vila, durant el segle XII. Ara hem de pujar dalt del poble i en Xavier no ho sap, però tinc una sorpresa per ell. Com que no mira vídeos de ningú, no ho sap. I és que per pujar a la part alta del poble hi ha un ascensor.
S'ha de pagar, per això. A veure si funciona. Doncs l'ascensor ens deixa a la plaça... És gratis, eh? A la plaça de la Vila, i sí, és gratis. Al casc antic hi trobareu el Centre d'Informació Turística, on us facilitaran totes les dades sobre les diferents rutes que podeu fer. I també podeu descarregar-vos una aplicació amb tota la informació. Doncs això és l'església nova de Santa Eulàlia. Es va començar a construir a finals del segle XIX, però fins l'any 1958 no la van acabar. Es imposible que vivamos every day the same. Cada día con su lucha, con su mountain to take. Paso, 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 paso. El casc antic està ple d'elements modernistes. I tot superben indicat, amb codis QR per tenir més informació. Al segle XIX, les fàbriques tèxtils van afavorir el creixement econòmic de Gironella. L'arquitectura també es va fer ressò d'aquest creixement i es van començar a construir edificis d'ús particular, fabril o de culte d'estil modernista. A la riba dreta del Llobregat trobem el barri nou de Gironella, que va créixer a partir de la industrialització de la zona. Tot i que el carrer principal és una carretera amb força trànsit, és allà on trobareu la majoria de comerços i restaurants de la vila. Mireu, aquí hem trobat moltes botigues que es diuen Mercè. Aquí hi ha una cansaladeria, hem vist una perruqueria, una altra botiga... Unes quantes. Aquí sóc famosa. A veure, ens hem deixat el dinar sense descongelar i ens ha tocat anar a dinar fora. Hem dinat aquí, millor que sigui, la Tasca. Molt bé, la veritat, ens ha agradat molt tot. Ja heu vist els plats, o els veureu ara, no sé en quin moment els posarem. Però molt bo tot. Fins ara.
Aquestes ganyotes és del vinillo que s'ha pres abans. Molt bé. Els colors de la tardor ens acompanyen de tornada a l'àrea. Al proper episodi fem una breu visita a Avià i ens dirigim a la Nou, per una de les carreteres més estretes i costerudes que hem fet darrerament. No hi falteu! It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is the sign, I'm gonna take the time, sit and watch the world go by. 'Cause usually I racing forward so fast, I miss a lot of the life that slipped past. What a beautiful sight.